Bueno, estic una mica emocionat i no sé si m'he girat res. En primer lloc, donar totes les gràcies al futur president de la Generalitat, Ignasi Pla, a Batiste, el senador, tots els alcaldes i concejals i en fin a tot el públic que hi ha aquí. Moltes gràcies a tots.